A priori s'esperava un derbi més igualat a l'àrea olímpica després del bon rendiment del Club Natació Terrassa Europa i la derrota fa pocs dies del Sabadell a la Lliga. Però les sabadellenques s'han reivindicat amb una contundent golejada per 9-17. Ho han fet dirigides en atac per dues exterracistes que han estat les màximes anotadores del partit. Bea Ortiz amb 6 gols i Paula Leitón amb 3. El derbi ha quedat gairebé sentenciat a la primera meitat, amb dos parcials 2-5 i 2-4. La mitja part ha servit perquè el Club Natació Terrassa es refés i pogués escurçar una mica la diferència fins a arribar a un desavantatge de 4 gols, 7-11. Pili Peña, Piralcova, Cantero i Camus s'han repartit el protagonisme anotador amb 2 gols cadascuna. Al darrer quart, el Club Natació Sabadell ha tornat a exhibir el seu millor joc i ha tancat el maig amb un inapel·lable 2-6. El tècnic del Terrassa, Eduard Vera, ha admès que no ha estat el millor partit de les seves jugadores aquesta temporada. Bueno, suposo que elles també eren conscients després d'una derrota com la que van sofrir el dijous, han estat preparades, han vingut molt concentrades i nosaltres no hem estat bé ni al principi, sobretot no hem entrat bé en el partit, portem una ratxa molt bona i avui no ha sigut el nostre dia. Sí, bé, al final és portem una temporada on hem estat competint amb tothom, avui doncs, no ens ha sortit el partit, tant en atac com en defensa, doncs, agafar el vídeo, corregir els errors i preparar aquest tram final de temporada que ens queda. El Club Natació Terrassa segueix quarta a la classificació a 2 punts del Sabadell. El Club Natació Sant Andreu segueix invicte i líder.